Hola i benvinguts a compositioncorrect.com, el lloc on t'ajudarem a millorar les teves redaccions en anglès. Avui parlarem dels paragraphs, els paràgrafs d'una redacció. Com fer un bon paràgraf. Quan et donen un full per fer una redacció, sigui en un examen, sigui a classe, amb un títol, depenent del nombre de paraules, depenent del nivell, hauràs de pensar en quants paràgrafs has d'incloure a la redacció. Poden ser 3, poden ser 4, poden ser 5, depèn del nivell. Tu saps que cada paràgraf tindrà un nombre determinat de línies. A vegades seran 4, a vegades seran 5. També saps que el primer paràgraf serà la introducció i l'últim la conclusió i que tots dos estaran enllaçats d'alguna manera. Perquè repetirem sovint a la conclusió el que primer hem dit a la introducció, però amb altres paraules. També saps que en cadascun dels altres paràgrafs desenvoluparàs una idea diferent i que aquesta idea diferent vindrà amb uns exemples, amb uns detalls que donaran suport en aquesta idea. D'això es tracta avui, de treballar les idees dins d'un paràgraf. Hi ha una cosa que hem de recordar i que és molt important. Dins d'un paràgraf, tingui 4, 5 o 6 línies, sempre a l'inici tindrem una idea principal, que començarà la primera línia i potser s'extén una miqueta més. Aquesta idea principal es diu topic sentence. I tot aquest paràgraf anirà sobre aquesta idea concreta. Aquesta idea no anirà sola, sinó que tindrà el recolzament de les supporting sentences, que seran 2 frases més o menys llargues que inclouran exemples, més informació, detalls sobre aquesta topic sentence. Aquesta estructura s'ha de repetir en cada paràgraf. Imaginem que hem d'escriure una redacció sobre una ciutat que ens agradaria visitar. Aquí tens l'exemple de la redacció acabada, amb els diferents paràgrafs. En un altre vídeo diferent ja treballarem com s'arriba en aquestes idees, com fem un primer draft, com fem un brainstorming, però avui tractarem del paràgraf només. 5 paràgrafs. Què tal si mirem aquesta redacció des d'una altra manera, en colors? Què volen dir els colors? Com veieu, tant la introducció com la conclusió estan en color negre per diferenciar-les dels altres paràgrafs. Aquest paràgraf en tons de color verd tracta sobre l'arquitectura. La ciutat és Chicago, no ho havia dit. Una ciutat que voldries visitar, Chicago. Què destacaré de Chicago? En aquesta primera idea, l'arquitectura. Aquesta és la meva topic sentence, aquesta és la idea principal. I les supporting sentences també són en color verd, que donaran suport en aquesta idea. Una altra idea que destacaré de Chicago serà que és una ciutat cosmopolita, internacional. En color vermell tenim la topic sentence i en color taronja les supporting sentences. I una tercera idea que destacaré serà el llac. Aquí no distingeixo cap color perquè tampoc cal ser tan estrictes. A vegades no tenim una topic sentence, simplement aquí destaquem el llac, però això sí, expliquem una mica què significa per la ciutat i per mi. Anem a veure un paràgraf en concret. Chicago és conegut per l'arquitectura. It is known for its architecture. Té alguns dels edificis més espectaculars del món. Spectacular buildings in the world. Això seria la meva idea principal. I això no ho deixo sol, això ho recolzo com? Parlant de constructions, per no tornar a repetir buildings. These constructions are mostly skyscrapers. Detallo de que són gratacels. I afegeixo, in addition, utilitzem els connectors, han estat dissenyats per arquitectes espanyols. I finalment acabo el paràgraf parlant de mi mateix, de que voldria ser arquitecte i per tant Chicago és perfecte per mi, per estudiar les tendències de l'arquitectura. Per tant és un bon exemple, no és perfecte, està fet per un alumne de fet, però sí que té això bàsic de la topic sentence i les supporting sentences. Et recomano que facis pausa en el vídeo i que vegis
el detall de cada paràgraf, quina és la idea principal i quines són les frases que donen suport a aquesta idea. Més endavant tens oportunitat de practicar amb un exercici que pots descarregar que acompanya el vídeo per practicar tot això del paràgraf. Aquí tens un altre exemple. Concretament aquí es tracta de studying abroad, estudiar en un altre país, que pot significar per tu, i en aquest cas tenim que té uns beneficis, uns avantatges, en concret, 2. Quina és la primera? Firstly, la gent que quan torna al seu país pot aconseguir una bona feina, una millor feina. Per què? Aquesta seria la idea principal. Per què? Doncs perquè pot millorar les seves qualificacions, l'experiència que té, pot aconseguir feines més ben pagades. Veieu aquí una topic sentence en verd i les supporting sentences en blau. Feu pausa al vídeo a veure si veieu les que segueixen. Un altre avantatge, quan estudies a l'estranger, abroad, quan tornes ets més independent. Això seria una altra idea. Per què? Veiem? Perquè has viscut sol, has conegut gent d'altres cultures i, com a conseqüència, com a resultat, ets més segur en la teva relació amb els altres. Per tant, una mena de conclusió seria que és una experiència beneficiosa. Bé, gràcies per escoltar i per veure el vídeo. Descarrega't l'exercici, fes-ho i si vols ja saps, segueix les instruccions per anar a Patreon i aconseguir una correcció.